El Port de Barcelona és la infraestructura econòmica més important del país. Durant la pandèmia hem posat tota la nostra capacitat i tots els nostres recursos al servei de l'economia productiva i de la logística, en un moment en què, més que mai, hem constatat la importància que té el transport de mercaderies en el nostre dia a dia. Un transport de mercaderies que volem, que de fet necessitem, que sigui també cada dia més sostenible. I aquest esforç en infraestructures, en serveis, per disposar d'una logística més sostenible, es tradueix en xifres. El tràfic ferroviari de contenidors en el Port de Barcelona ha crescut un 46% en el primer semestre de 2021 respecte al mateix període del 2020. En total, han entrat o han sortit en tren pel Port de Barcelona més de 160.000 contenidors. És un increment que es tradueix en un rècord històric del que anomenem la quota ferroviària del port. El 16,1% dels contenidors que han passat pel nostre port fins al darrer mes de juny ho han fet precisament en tren. I això ens porta també a una xifra històrica pel que fa al nombre de circulacions ferroviàries en un primer semestre. 5.729, és a dir, una mitjana de gairebé 1.000 circulacions mensuals. És una dada que suposa un creixement del 48% respecte al 2020. Us he donat moltes xifres, però a la gent del port ens fa molta il·lusió compartir-les. A més de la seva importància econòmica, aquests rècords, aquestes xifres, agafen encara més sentit quan ens fixem en el que suposen ambientalment. En l'últim any, el moviment de mercaderies en ferrocarril al Port de Barcelona ha suposat l'estalvi de 42.700 tones de CO2. Són 700 camions menys al dia a la xarxa de carreteres que eviten cremar 14 milions de litres de combustible. Per fer-nos una idea de com aquest estalvi d'emissions contribueix a la sostenibilitat ambiental, això seria l'equivalent a plantar 256.000 arbres en un sol any. Des del Port de Barcelona impulsem una logística sostenible al servei de l'economia i de l'ocupació.